No me dirán vostès que esta novel·la, ojalá estuvieras aquí, no té... Hi ha una presència o una presentació molt cinematogràfica o molt de sèrie. Realment és una sèrie, no sé si volen o sense voler, ara m'ho dirà Julio de Sarcano, que és el pare de la criatura, però sí que és la tercera investigació d'este inspector Montfort sobre assassinats truculents, no? Mm -hmm. Com estem, Julio? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me al teu programa. Ja tenim així la criatura. Tenim així la criatura i, com tu dius, en realitat eh, intenté allunyar-me tot el que pugui ser la paraula trilogia. Ah, real... sí, te fa molta ràbia. Te no i... fa molta ràbia. En, re... en realitat, el eh, que m'agradaria és que fos una sèrie i que perdurés en el temps fins que els lectors realment tingueren ganes de, de seguir llegir. El dia que el lector ja no tingui més ganes de llegir Aventures de l'Inspector Montfort, fins i ja arribat. Però la intenció és que sigui una sèrie, sí que ens du de seguida imatges de... Eh, Agatha Christie, per exemple, que era una sèrie eh, i tenia també els mateixos inspectors, o més o menys, sí. treballaven els mateixos inspectors, o Montalbán amb Carballo... Són referents per a tu o és casualitat que confluï una miqueta en aquesta mm. línia de treball? Són totalment referents i, a més, has, has, citat dos que segurament són dels meus eh, més importants referents, a més, en el temps, no? Perquè Agatha Christie és, d'alguna manera, quan era un xiquet o quan era un adolescent d'alguna manera que me vaig introduir en el tema de la novel·la de misteri o la novel·la policíaca a través del seu personatge l'inspector Poirot I, i Carballo segurament va ser l'autor que me va fer entrar totes les ganes de llegir tota la novel·la negra que he llegit fins ara, inclús posar-me a escriure. Que amuntem el tabor la nostra generació, pues, que més o menys suposa que estaré per l'estil, perquè ma mare tenia totes les novel·les d'Agatha Christie, ella, sí, sí. que era superfan, que jo vaig llegir de més jove, i després quan tu hi investigues pel teu conte, en el meu cas també vaig descobrir a Montalbán, bueno, doncs pues ara a Julio César Cano, vaig reconèixer que ojalà estuvieras aquí. Jo encara no l'he llegit, però sí he llegit les dos anteriors, en què l'inspector Montfort ve a Castelló, l'acció es desenvolupa en Castelló, que és un poc la... Una, una de les claus que ens pot seduir i ser atractiva, però que és internacionalment atractiva, vull dir, és, interna... és atractiva per a qualsevol persona que la llisca estiga vivint on estiga. No? En, en realitat, sempre he dit que les novel·les podrien estar situades en qualsevol altra ciutat, en Madrid, en Barcelona, qualsevol altra sí, ciutat... Sevilla, ja, bueno, En Londres, en París... Exacte. Però per a mi tenia un component, un component emocional i un component de dificultat que, que venia molt de gust fer-lo, no? que era intentar projectar la ciutat de Castelló i la província resta, a la resta del país. <coughs> Situar eh, unes accions delictives totalment de ficció en un lloc que segurament la gent no reconeix tant. És, és, és... Tenim molts, eh, moltes trames, molta literatura escrita que transcorre per carrers del de, centre de Barcelona, per Madrid... I és, però és de veres que això canvia, que no no aixina tant. Perquè ara està en la trilogia del Bastant, per exemple, per exemple? que ja té du a una altra localització geogràfica i bueno, les, les, fins ara les, les actuacions de l'inspector Montfort que Ell és eh, l'inspector Monfort, és català, okay. però, és, però és un inspector... És, és català, però els seus pares són de Vilafranca. Són de Vilafranca, sí. però és un inspector molt important, referent, mm. i d'una manera de, de parlar també d'ell, però que ve a, diguem, a reforçar el... Eh, com se diu l'inspector? Sí, comissari Romera, Romeral. Romeral, comissari Romeral. Ve a reforçar l'equip del comissari Romeral per a desentranyar estos misteriosos, sí. estos misteriosos morts. ¿no? Diguem que, que el vaig crear d'alguna manera com, com una excusa per a parlar de Castelló de la província, però volia fer-lo des dels meus ulls personals, que és des d'algú que no és nascut, així com veu algú que no ha nascut en esta terra, com veu esta terra. No? Entonces, la solució era fer-lo néixer a Barcelona, però que tinguera unes arrels molt importants a Castelló, com per exemple que els seus pares eren d'ahir. No? Sí. Eh, L'Inspector Montfort té eh, una, un passat que no desvelarem, perquè els lectors... Eh, L'han de descobrir. L'han eh, de descobrir a poc a poc. És que... fascinant. Jo sí, vaig a, a dir que és fascinant descobrir-lo entre... És eclèctic, té gustos... És cult, sí i canallesco, no sé si el meu <laughs> no ha definit bé, no? Muy bien, muy bien, I, sí. i una un figura per descobrir... És un, Estes, és un és el cavallero de la novel·la negra castellonenca, sí? que en alguns moments, com tots els cavalleros i com totes les persones, cau en un, en un pou on intenta eixir una, cada vegada més, no? Eh, és un dandi, és un, és un senyor, com diu Mana, és un, és un policia que, que no passa mai desapercebut, medeix aproximadament dos metres, metro 98, i és un home en uns gustos particulars, com la gastronomia, per exemple, la música, el vi... És, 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 una, és, una, és un ésser especial dins de la, de la policia. Estem veient ara imatges de la presentació a la llibreria Argot de Castelló, que això va ser divendres... Divendres 31, sí. Divendres. divendres passat. Estava de gom a gom. Jo, a més, seguint en el Facebook que te seguisc, sé que va vindre gent de llunt a posta sí. per a aquesta presentació. Miren com estava. Eh, i, I ara explicarem per què hi ha ja vi, per què, bueno, a banda de per què hi havia un picoteo. sí. Ja, i, això també m'agradaria, que ho comentarem tot, sí, això és com eh, un recorregut eh, que se pot fer turístic eh, pel pels indrets de Castelló on transcorre l'acció Sí, és una de iniciativa de Maeva, de l'editorial i de la Diputació de Castelló, envers a un, a un premi que ha guanyat eh, la novel·la, que és el Premi Letras del Mediterrani en, en, la, en la categoria de, la novel·la, novel·la, negra, negra eh, la Diputació de Castelló li otorga el guardó en Letras del Mediterrani a aquesta aventura de l'Inspector I, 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 se recolza tota aquesta campanya i este, i este guardó en aquests en díptics, aquestes guies, per a que els visitants que vinguin de fora puguen comprovar de primera mà els llocs on passen les accions delictives de, de l'inspector Manfort. o pareix molt divertit o on va a dinar. I, I és una cosa que ha vingut des de que les oficines de turisme comencen a rebre ja a visitants de tota Espanya que pregunten on està la plaça de la Farola, on està... Que va ser la primera de les la, investigacions la, la, gent, i a l'assassinat la primer. Sí. És curiós quan, quan una parella de, de Cantàbria, per dir alguna s'apropa un mostrador d'una oficina de turisme i pregunta on està el carrer Mealla. No? És, que és una wow, cosa que... Que, a més, això va... En Suècia, quan es va durar el fenomen de les cerilles, que és sí, també la novel·la negra, molt d'esticlaps són molt important. també la gent quan ha anat allí de viatge, potser no sé si vas a posta, però si vas, sí que te preguntes... Eh, Clar. claro, estos són els carrers que descrivia la plaça, no sé cuál, els bars, també, alguns llocs a Encina, o el mercat, en este I cas. I que mi anem com obrint de, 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 de gustos, y jo crec que la gastronomia, per exemple, va obrir este, este meló, que és lo de visitar llocs pel menjar. Per descobrir la seva és, gastronomia, rutes productes. Rutes gastronòmiques, rutes de, de, sobre el tema del vi, podegues, sí, jo crec que la literatura té també una part molt important, no? Jo, per exemple, sóc un, un lector dels que els agrada comprovar en un mapa si realment ixe bar, que se citen ixe el llibre existís o no. Ni a mi alter... també m'agrada. I m'agrada anar, si vaig a aquesta lloc, a intentar anar... Anar. anar. Però el mateix t'he dit que un bar, que ja, ja sé que és molt truculent, però que un cementeri, perquè hi ha en algunes sí, sí. ciutats cementeris que són quasi turístics, sí, sí. No? tenen peculiaritats, sí, sí. O, o altres indrets. Eh? Fora d'ací, en el nord d'Europa, per exemple, és molt habitual que el, que el cementeri sigui un, un lloc de, de passeig, Inclús de, de sentarse se sí. i passar un, una bona estona. Ara, per exemple, se m'ha ocorrit, a Edimburgo, per exemple, els, els cementiris tan plens de, de, de morts, de, de gent literària, de gent de la cultura... I, I, i se visiten. Eh? I se visiten completament i n'hi ha bancs per a sentar-se i passar l'estona. Recorde, per exemple, un viatge que vam fer per Alemanya, en la dona, per exemple, que en, en els pobles xicotets, en els cementiris, la gent plantava anys i plantava coses al costat de la tomba dels seus, dels seus familiars. Dels seus, sí, seus... Hi havia tot un munt, també, ahí. Sí. Bueno, Les fotografies sí. són precioses. Va ser una presentació, ja ho dir, multitudinària, exitosa, i com que a l'inspector Montfort li agrada la gastronomia a Yelvi, però cuidao que a Julio César Cano, també. Jo crec que per això d'alguna manera ha guaretat el teu personatge, no? Sí, no ha tingut més remei, no? <susurra> Estes xicotetes càpsules de, de, de gastronomia, de música, són coses que... que Del bagatge d'un. Que ha d'un. Sempre diem que els llibres és, són una gran part de lo que, de lo que un és, no? no? No són biografies, però sí que tenen un, un gran component de lo que tu eres com a persona, no? Clar, del teu i... coneixement o d'això, el bagatge sí. és essencial, no? I ben fer, vam fer un... Un, un tast, no? Un tast, ahí, i vam, vam veure un dels vins que són habituals de les novel·les d'Elisbeth Montfort, que són els vins de, de les bodegues Flors, sí. i concretament el vi de Clotas, que és un vi que Elisbeth Montfort a vegades busca per Castelló perquè no, no, no ha trobat o alguna cosa. Ell, ell és un, un, un ambaixador d'aquest vi i d'aquestes bodegues. Ah, que coneixem tant a Vicent com a... que ha estat així, parlant-nos sí, d'Eixa i més. Imaginem vostès i si té punts de Castelló una novel·la en una trama que d'alguna d'alguna manera, en el vídeo que explicàvem al principi, que, que veiem al principi, s'explicava. I és que l'arranc de la necessitat que té el comissari Romero les de cridar a Montfort és l'aparició d'un cadàver al mercat central? Sí, aquest seria, seria l'argument superficial de la novel·la, l'argument que ens trobem al començament, i és que un dissabte pel matí, que és quan més gent al mercat central, troben un, un home al que han degollat, troben un, troben un mort. I, i, i a partir d'aquí comença una, una trama, el comissari Romerales, com sempre, se li desborda absolutament tot i crida a l'inspector Montfort una vegada més perquè l'ajude a intentar resoldre aquest cas perquè la comissaria de Castelló, que està a punt de tancar-se la de la Ronda de la Madalena per anar a la Nova, estan en un impàs en el que estan molt, molt baixets de, de, de personal i una altra vegada més tirar de mà de l'inspector Montfort per intentar ajudar-li. I el del mercat central, és, és, sempre, sempre dic que és un poc perquè m'agradaria que, que el visitant, el turista que, que vingués a la ciutat anés al Mercat Central. No? Soc un, un amant dels mercats, dels, de les jo, ciutats... Jo, jo que crec que, que dir pelegrinatges per les ciutats... Totalment. Igual que vas a veure la catedral, el museu, claro, el no sé claro, quant... El claro. mercat claro. és un, una presentació... Tu vas de la a Santiago de, de Compostela i, i la catedral aniràs a, a veure-la sense dubte... Sí però no has de perdre mai el mercat central. Sí, sí. Per no parlar de la boqueria, sense anar més lluny claro. a Barcelona... I... I, Molt bé. I en Madrid, el mercat de Sant Miquel i aquests mercats que són tan, tan, tan forts que ja han, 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 superat lo de la barrera del mercat. Sí. A més, en Castelló, per exemple, jo crec que és com el, com el centre neuràlgic de la ciutat. Com està ubicat en el mateix centre si de veritat. Si tu Merita... col·loques a un viatger, a un turista en, la, en el mercat central, a partir d'ahir tot el que veurà entre 60 graus és lo visitable de la ciutat, no? La Concatedral, el Fadri, la plaça Major, la plaça Santa Clara i tots els carrers del casc històric, no? és una, una, mera excusa. M'inventa esta acció que, que apareix ahir i la novel·la ha arrencat d'esta manera. A la vegada que, que passa això, n'hi ha una trama que succeeix en el passat en la que una jove parella en, un, en una vida i en una, una infància molt truculenta decideix abandonar el lloc on estan vivint i anar-se'n a un altre lloc on no els conega ningú, a un lloc on, no, on ningú els conega i ningú els faig ninguna pregunta. Com per començar de nou. Sí, mm -hmm. són una parella molt curiosa, Carmen i Lluís. Lluís és un xic en, uns, en unes actituds físiques i uns rasgos que no passaran desapercebuts per al lector en cap moment i des del principi de la novel·la. I li agrada boxejar, li agrada l'esport de, de la boxa. Carmen és una xica atractiva, que te dan gustos, mol eh, ruins y mol complicados. Es cuestionables, no es complicado. De... Que voy que es lo que le hará. ¿no? Y estos dos trames van funcionando toda la novela sense sin que el lector eh, intuïsca que n'hi ha alguna cosa que les pugui unir, no? I que s'uneixen al final en un desenllaç que no contareu. No, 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 perquè a més és part de... El que sí que podem donar testimoni és que són novel·les que deixes que t'atrapen, que dius, sé que he de dormir, però llegiria. I hi ha una miqueta més, eh, almenys els anteriors treballs de, de Julio César, imagina que van en aquesta mateixa línia. I subratgem, no és una trilogia, és que és casualment el tercer, el tercer sí. misteri que resol l'inspector Montfort, però tinc entès m'ha dit un bardalet que fins i tot pot ser que ja estigui resolent un quart. Bé, sempre... En algun despai de tacar. Sempre aprofite la inèrcia del final d'una novel·la per a intentar posar-me a escriure una altra, no? Eh... Sí, com és el començament? com se comença? Sí. Apareix una idea que moltes vegades no saps ni de on he eixit, perquè, per exemple, en este No Jala Estuvieras Aquí, n'hi ha un component de boxa que jo realment no recordava, realment ni d'on havia eixit, després anat recordant, no? Sempre n'hi ha una espurneta, alguna, alguna cosa que... Que, que, que te fa el clic, sí, eix, que te eh? fa el clic i, i et fa escriure. I, jo normalment aprofito aquesta inèrcia de, de, de la correcció de la novel·la que està a punt d'eixir, o del llançament, inclús, per desenvolupar alguna idea que tinga per ahir i el que sol fer és guardar-la i deixar-la reposar en un calaix i tornar a mirar-la al cap d'uns mesos per si me torna loco o alguna cosa. Això <laughs> és el, el sistema. Però ja està en marxa el quart cas de l'inspector Montfort i Guai, bueno, hi haurà importants canvis també. Ens eh, congratula saber que continua viu continua. i treballa a l'inspector Montfort. Eh, hem de dir que, a més, Julio César, eh, una persona que treballava en una empresa familiar, sí. d'ahir passes al món de la música perquè és músic, sí. promotor de músics, mm. després, o al mateix temps, mm. però, a més de músics, di'm algun nom, que és espectacular. Bueno, jo jo vaig, treballava en el negoci de la família, que un negoci d'hostaleria, i, i tocava la guitarra i estudiava música, i, i per una sèrie de coincidències d'amics i i, i de feina me'n vaig traslladar a Barcelona als, als 19 anys i vaig començar a treballar en oficines de management en la que fèiem concerts nacionals i internacionals. Jo treballava en una oficina on grups com els Rebeldes, el, el Loquillo, Gatos Locos... I, I, que a més fèiem concerts internacionals i portàvem artistes de fora. No? I, I vaig tindre la, la gran sort de poder fer gires en, en, en artistes, per exemple, desaparegut recentment, Chuck Berry vaig fer gires amb el Dr. Philgood, i vaig tenir contacte en, en grups. I d'ací, eh, com ja tocava la guitarra, vaig acabar tocant en un, en un, la guitarra en un dels grups de, de, la, de la pròpia oficina i bueno, vaig estar eh, així fins al 1996. Eh. Això pel que fa a la seva vesa al musical, que no l'ha abandonada del tot, sigui ser en una enamorat de la bueno, música, bon coneixer... El músic sempre és un músic. I se reflectís, a més, sí. en, en els escrits de, de Julio César, i també una en enamorat de la gastronomia. De fet, jo no sé si és primers treballs, però tens treballs escrits sí. sobre qüestions gastronòmiques. Sí. Llibres. No sabria dir que no si són set o vuit llibres de temàtica gastronòmica, uh -huh. no tant receptaris a l'ús, sinó històries al voltant de la gastronomia, no? Normalment són llibres en què conté històries de viatges o conté anècdotes eh, viscudes durant tots aquests anys en els viatges de la música i això, i normalment acaben en, en receptes gastronòmiques. No? Algun llibre en un component més, més novel·lat, com un llibre que se diu La cocina xarnega, en què parla de, de tot el bagatge dels emigrants dels anys 40, després de la Guerra Civil Espanyola, que van, van anar des d'Andalusia fins a Catalunya, o al País Bas, o a la Comunitat Valenciana, i que van juntar aquestes cuines que eren la que van... La que ells duien d'Andalusia la amb l'autòctona del lloc on... La... Això mateix. No, I és, no, una cuina que no existís, per supost, que se diu la cocina xarnega, però que és la, la, la barreja de totes aquestes cuines que a poc a poc hem anat heretant de, de tots. I, a més, amb el temps eh, i, i el devenir de les coses, treballa en publicitat. sí. I tot, totes aquestes coses, simplement, jo vull subratllar-les perquè això li fa tenir un, un eclecticisme, un enriquiment personal que se trasllada a le, a, a, als llibres, als personatges, eh, i en tot hi ha un denominador comú, i és la creativitat, que és una cosa que no tot el món té, que no sempre se pot treballar, tenir una part de, no sé si... De, de, de personal, de talent, saps? Crec, I ja s'ha de, de... Jo crec que és alguna cosa que, que dus dins. Jo, jo no puc estar quiet. Sí, si, jo crec que si no si no hagués arribat el dia que hagués decidit eh, posar-me a escriure tot allò que d'alguna manera porta dins, perquè en el fons els meus llibres no són més que una excusa per a parlar de, de coses concretes. Eh, abans, el tema de la gastronomia i en les novel·les per a més clar, tot, no? La gastronomia, els la viatges... La música, els viatges, el misteri... Sí, jo, jo a més, escric novel·la des d'un viatge, este viatge que te comentava per a Alemanya, que al tornar vaig intentar escriure una guia d'aquest viatge, d'estos llocs que havia visitat en el sud d'Alemanya, però no es va convertir en una novel·la. Es va convertir, al final, el que jo pretenia que fos una guia es va convertir en una novel·la, però en, en, un component molt especial era que tots els llocs que apareixen en la novel·la són completament certs i reals. I a partir d'ací, esta novel·la seria Musgo i Resina, i a partir d'aquest moment, tot el que he fet després sempre ha tingut aquest component molt important per a mi, que és que el lector pugui visitar tots els llocs que, que se citen en els llibres. Per a mi és molt important, molt important eh, que un, un lector de qualsevol lloc d'Espanya es pugui posar el, el llibre baix del braç i pugui visitar exactament tots els llocs que apareixen a la novel·la. Això és per a mi la clau del meu èxit personal. Eh, és doncs una idea fabulosa. I, i quan escrius, eh, allò que vas fent, allò que vas avançant en la història, o, o quan acabada, no ho sé, ho dones a llegir, tens algú que te va donant la seva opinió del treball? Eres dels que te reserves fins al final? No, com, no, no, com, no. Eh. Com és la teva manera de treballar com, en, en, en l'escriptura? No tinc una metodologia les... estricta i, a més, cada llibre és d'una manera diferent. No? Ai, Escric quan puc, intente, intente tot el que puc no robar temps a, a la, a la meva vida i eh, a la meva família en el tema dels llibres i dona igual on escric, si estic en, en casa, si estic fora de viatge, si és en, en una llibreta i un boli o si és en un ordenador portàtil, inclús en el telèfon mòbil fent cua en qualsevol lloc... dentista. Faig, sí, qualsevol cosa més vàlida. Molt bé. I després tinc en casa a, a el meu millor crític i a, <coughs> a el que, a la persona que d'alguna manera me posa els peus en la terra, que és la meva dona Esther, uh -huh. i que és la que sempre, sempre llegeix els llibres, la primera sempre llegeix els manuscrits, inclús capítols, sols, i, i d'alguna manera la que fa la primera correcció, que és la més important, i sobretot, sobretot, la primera persona que... Són ulls de fora dels de sí, teus, que no? que li veus que, que d'alguna manera jo t'he sentit o no t'he sentit, no? I, I, a més, la suficient confiança com per dir-te sí. a ses antenes o no... Sí, a no, vegades no, no, no. també xoca que hi però és, és, inevitable, és inevitable, no? I eh, l'escriptor té una professió molt solitària i, d'alguna manera, necessita obrir la el seu treball a algú que ho veig no? Si, si no pots caure també en, en el gran error de, de, de mirar-te el melic sempre i pensar-te que tot absolutament el que fas està molt ben fet, no? Necessites buscar-te algú que realment... Que sí, sí, un sí, contrapunt, sí, no? Sí. sí, sí. Eh, a hores ja tens uns quants llibres publicats, però com va ser el primer? Perquè a plegar a que una editorial te publica no és tan fàcil. Elbert. Tinc dos, com, com dos versions diferents, una és la versió gastronòmica sí. i l'altra la versió de la novel·la de ficció la versió gastronòmica va ser molt, molt, molt curiosa perquè jo aleshores anava per, per les... m'agradava escriure, però sobretot m'agradava llegir i escrivia gastronomia i m'amagava dins de la gastronomia, els meus textos de viatges i tal sempre estaven amagats dins de la gastronomia i res, vaig fixar en una editorial del País Basc perquè m'agradava la seva forma de, de treballar, de treballar com, com feien els llibres, vaig enviar el meu manuscrit i al meu editor Bas li va aparèixer que estava majareta el de mesclar la música, la gastronomia i els viatges en un còctel que era completament explosiu i a partir d'ahir vaig començar a escriure. Després el salt a esta edició és Maeva, que és ja un salt més important, són ells que me busquen a mi perquè comencen a sentir que en Castelló n'hi ha algú que escriu novel·les negres eh, centrades i completament ambientades en la ciutat i en la província i ells d'alguna manera intenten rescatar-me i, i però. De fet, la primera versió d'assassinat en la plaça de la Farola està editada en el País Basc en una editorial anterior, i era molt curiós que en ciutats com Sant Sebastià, en Bilbao, Vitoria, en les llibreries se venia a assassinar tota la plaça de la Farola i en Castelló encara no se coneixia. No? Uau, que xocant, sí, sí. Sí, sí, era, va sí, ser, sí. El, primer, el primer any va ser, va ser molt, molt estrany mm. perquè, bueno, us eh, vam donar compte que a un senyor de Vitoria li donava igual ...si el cas era, estaba ...fet en Vitoria, en Castellón ...o en Guatemala, le daba igual lo que le agradaba... era ...la trama, la, trama la historia... Llibre, sí, ¿no? ...que es el, el, la clave del éxito... ...de estos libres, la, la ubicación... ...es interesante y es atractiva pero... ...la supere... Eh, claro. la, ...la historia... i, tots, tots i venim, el repte també. No? Tots venim de, la, de llegir novel·la negra tots, Tot. i, I, llegim... Christi, que I les històries en el cas de la novel·la negra llegim noms de, de, de poblacions i de ciutats que no sabem ni pronunciar-los d'alguna sí, manera, sí. No? però no ens importa, el que ens importa d'alguna manera és la trama. No? Sí. Pues Julio, és un plaer. Tindre't no. t'agraïm que hagis vingut a la meva Plaça Major a presentar. ojalà estuvieras aquí, que ja ya podem adquirir-lo. Tenim ara uns dies de festes, que és el moment ideal per a relaxar-nos. Tenim temps per però per relaxar-nos i agafar un llibre de, de el lectura temps ideal, atractiva. És el temps ideal, ara sí. Mm uh -huh. Sempre s'ha de tenir un llibre en la mesita del, de l'habitació, dic jo. Se sempre, sempre. Del que siga, del se tema sempre. que t'interessa, te té igual. igual. Còmics, jo quan era xicoteta sí. ja la, la m'ho feia ara que té 7 anys, te veus, els còmics. Bueno, te veus, els dic jo, claro, avui dia sí, que jo, jo també te veus. còmic. <laughs> <laughs> te veus, els diu nosaltres. <síntic> <síntic> I, i, aquesta és es un, un, una lectura completament recomanable perquè te du, te va duent. A més, és molt visual, Julio. Suposo que te hauran dit més, més, vegades, no? Sí. Que, que, que la veus. És com si passava per davant de tu la pel·lícula del que estàs llegint. Es, no? És, el que perseguís i m'encanta que... Només que un lector, només que t'hagis donat compte tu, uh -huh. per a mi és suficient. Jo, escric els llibres, no ho faig aquesta intenció, però amb Però és el teu estil, sí, És el bagatge de, de, del cine, és el bagatge de Hitchcock, és el bagatge d'haver vist pel·lícules en, en blanc i negre d'alguna manera i intentar transportar-les. Crec que és el, el bagatge de no tenir tampoc uns estudis literaris que et porten a, a, a seguir uns cànons, sinó que la mateixa referència que pots tindre d'un llibre d'Agatha Christie o de Conan Doyle, la tens d'Alfred Hitchcock, no? Uh -huh. Perquè segurament Alfred Hitchcock també la tenia. És es que, presos, exacte, segurament. exacte. Llavors, quan crees, quan, quan fas aquest tipus de novel·la, el teu cap igual, igual va acabar a un costat com l'altre. Ojalà estuvies aquí, a més, n'hi ha una pel·lícula basada en un llibre d'una vida d'un boxejador, que és molt important en la trama i que és com si fos la capa de la seva que tanca completament el llibre, i la pel·lícula en blanc i negre de Martin Scorsese, que li, li dona un, un punt al llibre i això també crec que faig aquestes coses, però per a mi és un, és un piropo sí, sí. enorme. És, este. és molt visual i, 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 i t'atrapa, no? també per, moltes coses, la història en si, sí, però la manera en la que està contada, que és el setgell particular de cada, de cada autor, de cada escriptor, Eh, també, per damunt de tot. Bueno, pues, ojalá estuvieras aquí. Premi a les letres del Mediterrani de la Diputació de Castelló en este 2017 a la novel·la negra. Ja està al carrer, ja la podem adquirir i devorar. Julio, un plaer, com sempre. Igualment, un ratet. Moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies. I a més, la proposta, eh, que esperen que hagin pres bona nota per a estos dies, seguim.